I tu, per què fas servir el carnet jove? Jo, pels descomptes en les classes de ioga. Perquè amb el descompte amb autoscoles em vaig treure el permís de conduir a la primera. Pels descomptes en les meves compres de videojocs. Jo, per pagar ràpid. I per estalviar-me calés. Nosotros, para coger el tren para ir a estudiar. Doncs jo, pels descomptes en cursos de dibuix, pintura i belles arts. Pels descomptes de l'Albert! Yo, por los descuentos en museos. Los descomptes en les compres del dia a dia. Jo he gaudit una de les beques. Nosaltres, per viure experiències úniques. Nosaltres, per l'assegurança de viatges i els descomptes a l'estranger. Nosaltres, per descomptes en moda. Jo, pels descomptes en òptiques. I tu, per a què fas servir el carnet jove? Fes-te el carnet jove a CaixaBank o per internet. Descarrega't l'app i gaudeix dels avantatges del PAC Jove 2020.